Bones! En aquest vídeo aprendrem a com treballar amb fitxers de codi dins d'altres fitxers de codi. Crearem unes funcions i les posarem a prova. Gestionarem dades d'un array ordenant-les i veurem com funcionen els bucles for each i while. Primerament, anem a buscar els codis d'exemple al GitHub. Copiem la ruta i clonem per obtenir els fitxers. El primer fitxer s'anomena header, ja que serà el codi que tindrem a la capçalera de totes les pàgines que anirem executant. Tenim configurat l'hora de New York i mostrarem el dia de la setmana, el número del dia i l'any. Per fer-ho, utilitzarem les funcions date_default_time_z i date, amb els paràmetres corresponents. Iniciem el servidor Apache, cliquem a Start Apache i ara ja podem començar a executar els codis que tenim. Obrim la carpeta de les pàgines web del servidor i comprovem el primer fitxer. Perfecte, ja tenim el missatge i les dades del dia. Anem pel segon fitxer, que serà un formulari per iniciar sessió. El primer que veiem és la funció session_unset, per tal de tancar qualsevol sessió que tinguem oberta. Després tenim un include, que serveix per inserir el codi del fitxer header que hem vist anteriorment. Observem que tenim definit el mètode post i el fitxer destí. També tenim dos inputs, amb els seus corresponents noms, i el botó de Submit. Al fitxer de destí podem veure com s'inicia la sessió amb la funció session_start. Si cliquem a sobre la funció, veurem un comentari sobre el seu funcionament. Creem tres variables de tipus session per guardar les dades de l'usuari i un booleà per saber si l'usuari està autentificat. Si les dades són correctes, l'usuari s'autentifica. En cas contrari, escrivim un missatge de comiat i finalitzem l'execució cridant a la funció exit. Un cop l'usuari ha entrat, podrà veure un enllaç per clicar i anar a la següent pàgina. Anem a comprovar-ho al navegador. Primer fem un accés fallit per comprovar. I després un accés correcte. Un cop dins, cliquem a l'enllaç i observem un error. Les sessions no poden iniciar-se si s'han enviat dades de la capçalera. Anem a mirar el codi. Comprovem que hi ha uns espais a l'inici de la pàgina, abans de cridar a la funció session_start. Eliminem els espais i comprovem de nou. Perfecte, ja funciona. Però observem un punt i coma que no hauria de ser-hi. Anem al codi i l'esborrem.
Actualitzem i ja ho tenim resolt. Anem pels següents fitxers. Ara afegirem dos enllaços més. El primer per veure un llistat de 5 pel·lícules i l'altre per veure'n 10. Fixeu-vos com passen els paràmetres per l'adreça d'internet, utilitzant l'interrogant després del nom de la pàgina, el nom de la variable i després el seu valor. Aquestes dades les recollirem utilitzant el mètode get. Si cliquem i anem a la següent pàgina, podem veure com hem creat dues funcions que es cridaran depenent del que demani l'usuari. Si la variable FabMovie té un valor, mostrarem un missatge, utilitzant el nom de l'usuari guardat a la sessió, el nom de la pel·lícula favorita guardada a la variable get i la seva qualificació. En cas contrari, l'usuari haurà vingut d'un dels dos enllaços nous. Mostrarem sempre les 5 primeres pel·lícules, cridant a la primera funció. I si l'usuari vol 10 pel·lícules, llavors cridarem a la segona funció. Anem a executar el codi i comprovar que funciona. Primer realitzem l'inici de sessió, veiem els enllaços nous i ens tornen a aparèixer els mateixos errors que abans. Anem a corregir i comprovarem de nou. Ara ja podem visualitzar les pel·lícules, però presenten un error en l'HTML. Corregim de nou i actualitzarem la pàgina. Perfecte. Anem a mirar el següent exemple de codi. Hem modificat els dos enllaços anteriors. Ara tenim un enllaç per visionar les 10 pel·lícules i un altre per veure-les ordenades. Fixeu-vos en la variable short, en l'adreça d'internet amb valor true. Corregim els errors de capçalera per poder iniciar sessió. Podem veure com les pel·lícules les tenim definides en un array. Si tenim un valor a la variable getShort, llavors cridem a la funció sort i li enviem com a paràmetre l'array de les pel·lícules. Utilitzem el bucle for each per fer una tasca iterativa. Fixeu-vos que FabMovies és un array que conté molts elements. Per cada element que hi ha en FabMovies, agafem el primer element i el posem a la variable movie. I ho repetim fins a arribar al final de l'array, és a dir, dels elements que hi ha dins de FabMovies. Per a cada element mostrem a la pàgina el nom de la pel·lícula en una llista. Anem a comprovar-ho al navegador. Podem veure els enllaços nous. Cliquem a l'enllaç per visionar les 10 pel·lícules i obtenim l'error de pàgina no trobada. Mirem si la pàgina existeix i en cas que existeixi, mirem si és un error en escriure el nom de l'enllaç.
Efectivament, hi ha un error de 2 lletres minúscules que haurien de ser majúscules. Rectifiquem i comprovem. Un cop dins la pàgina destí, ens sorgeixen 2 errors més. Fixeu-vos que el nostre fitxer de capçalera no es diu header.php i, per tant, l'haurem de modificar el codi. Actualitzem i ara tenim un error de format en el BR. El cerquem en el codi i tornem a actualitzar. Perfecte, ja ho tenim. Anem a comprovar l'enllaç amb el llistat de pel·lícules ordenades alfabèticament. I també perfecte. Anem a mirar el codi del següent exemple. Tenim una variable comptador inicialitzada a 0 i un bucle fet amb el while, amb una condició, amb la variable num sigui menor de 5. Dins el bucle incrementem el comptador a 1 i ho mostrem a la pàgina web. Comprovem el resultat? Perfecte. El següent codi és un altre bucle, però ara és del tipus do while, amb el mateix resultat que l'anterior. Comprovem i perfecte. Com a últim exemple, tenim un formulari per fer l'inici de sessió, però ara, un cop l'usuari accedeix, se li presenta un altre formulari, amb 2 opcions, que pugui decidir el nombre de les pel·lícules a mostrar i si aquestes es presenten en ordre alfabètic. En aquest últim cas, no utilitzem un input de tipus text, sinó un de tipus checkbox, és a dir, 1 si està clicat i 0 si no ho està. En l'última pàgina tenim el manteniment de la sessió i la definició de l'array de les pel·lícules. Com abans, si l'usuari clica en l'enllaç de la pel·lícula preferida, mostrarem el missatge. En cas contrari, haurà vingut del formulari i, per tant, utilitzarem les variables post per escriure un missatge. Si l'usuari ha clicat a checkbox per ordenar, cridarem a la funció sort. I a continuació mostrarem tantes pel·lícules com ens hagi indicat l'usuari en el formulari, utilitzant el bucle while. Anem a comprovar-ho, introduïm les dades als formularis i seleccionem per veure 7 pel·lícules sense ordre. En cas de tenir errors, els corregim. Comprovem de nou, refrescant la pàgina del navegador, i ja ho tenim. Ara comprovarem amb l'opció d'ordenar i amb 9 pel·lícules. I ja ho tenim. Perfecte. Fins aquí hem vist incloure codi d'altres fitxers en un altre fitxer, treballar amb arrays i ordenar les dades, funcions i diferents tipus de bucles. Una salutació i fins aviat!